Què podem fer quan estem tancats a casa i el nostre fill va com una moto? Hola, sóc la Judit de la Tribu i estic aquí perquè tinc ganes de compartir amb tu eines i recursos que ens ajudin a créixer com a individus, a créixer com a persones, per poder acompanyar més bé els nostres fills. Sovint la quantitat d'energia i de la vitalitat dels nostres fills ens supera. Avui en dia passem moltes hores a dins de casa i els nens no estan fets per això. I ens trobem en situacions en les que ells tenen una necessitat de treure energia enorme i nosaltres tenim una necessitat de que s'estiguin quiets en una cadira espectacular. Com podem trobar un equilibri? Com ho podem gestionar? Si volem viure amb més harmonia i més bon humor a casa, el primer que cal que entenguem és que els infants necessiten que el seu entorn estigui preparat d'acord amb les seves necessitats. I això no és així perquè ells siguin prínceps o princeses que ho han de tenir tot perfecte a la seva mida tal com ells ho volen. No és això. De fet, preparar l'entorn és una cosa lògica que fem amb tothom, amb les persones de totes les mides. I a vegades dels infants ens n'oblidem. Ho fem amb els nadons. Quan neix un nadó preparem l'espai per ell. Ho fem quan tenim una persona gran a casa i instal·lem un lavabo diferent o un plat de dutxa diferent o canviem la distribució de les habitacions perquè no hagi de pujar escales. També ho fem per nosaltres mateixos. Si jo he de treballar a casa, doncs possiblement intentaré muntar-me un despatx o un lloc on pugui treballar tranquil·la. Doncs pels nostres fills és exactament el mateix. Hem d'observar i entendre quines són les seves necessitats i hem de veure com podem satisfer aquestes necessitats dins del nostre entorn. Visquem en una casa de 5 habitacions o visquem en un pis de 2. Tant hi fa. La mida de l'espai no és important. L'important és que pensem com el podem treballar i preparar perquè ells puguin satisfer les seves necessitats. Perquè quan tenim les nostres necessitats satisfetes, estem més bé, estem de més bon humor, col·laborem més i tenim més ganes de simplement gaudir junts. Molt bé. Quines són les necessitats dels infants? Doncs en tenen moltes, però una de molt important i que sovint no tenim prou en compte és la necessitat de moviment lliure, de fer servir el cos físic. Els nens necessiten fer servir el cos físic per 2 motius. Per una banda, pel seu bon desenvolupament psicomotriu, per créixer sans, forts i per aprendre a dominar i a moure el seu cos. Però hi ha un segon factor, que és que el moviment corporal ens ajuda a alliberar tensions, a desfer-nos de l'estrès. Ens passa als adults, no? Que si vas a córrer, quan acabes de córrer, sembla que els problemes són menys problemàtics i que tot flueix més bé. Als nens els hi passa el mateix. Quan els nens tenen l'opció de moure's, se senten més bé. Estan emocionalment més estables, es regulen millor. Per això és molt important que pensem l'espai de casa nostra i que pensem de quina manera podem facilitar el moviment entre les nostres 4 parets. Si vivim en una casa gran o si tenim jardí, si tenim espai exterior, fantàstic i ens serà molt més fàcil aconseguir això. Però fins i tot quan tenim espai exterior val la pena que pensem en com podem facilitar el moviment a dins de casa, perquè hi haurà dies que plourà, hi haurà dies que farà un fred terrible, hi haurà dies que serà de nit i voldrem que els nostres fills puguin moure's si ho necessiten. Com podem crear moviment a dins de casa i a la vegada sentir-nos còmodes i a la vegada estar a gust, perquè el que no volem és que allò sigui un caos. Doncs quina és la millor opció per tu i per la teva família dependrà de tu i de la teva família, però et convido a pensar-hi i a veure quin tipus de materials o quin tipus d'espais podeu crear per donar cabuda a la necessitat de moviment del teu fill entre les 4 parets en les que viviu. Avui en dia hi ha disponibles moltes joguines que ens poden ajudar a potenciar el moviment en entorns petits o entorns tancats. Te'n deixo algunes idees en el post, a sota per escrit.
però m'agradaria parlar-te de les dues coses que a mi em semblen més fàcils i que ens donen uns resultats inigualables. La primera és crear una zona tova, una zona de matalassos, coixins, peluixos, una zona on puguem fer tombarelles, saltar, sí? I això és possible crear-ho en qualsevol espai de qualsevol mida. Si tenim una casa de 5 habitacions, podem destinar una habitació que sigui una zona tova. Si tenim jardí, podem posar-hi un llit elàstic i crear una zona de moviment a fora. Però fins i tot si disposes de molt poc espai, podem tenir un matalàs que posem i traiem en determinades ocasions, quan ho decidim, o pot ser que la nostra zona tova sigui en una de les habitacions aprofitant el llit del nen o el llit dels adults o el que vosaltres considereu adequat. La qüestió és tenir aquest espai on sí que està permès saltar i moure's. Sovint no volem que saltin al sofà o no volem que saltin al llit. Està bé que tinguem normes i les normes que nosaltres decidim que són correctes, sí? No estem jutjant si està bé saltar al sofà o no està bé saltar al sofà o al llit o on sigui. El que estem dient és que dins de les nostres normes hem de buscar la manera de donar cabuda al moviment, perquè quan no donem cabuda al moviment el que tenim és que els nostres fills van com una moto i no ho poden treure. Tenir una zona destinada al moviment o un espai on poder donar cabuda al moviment ens permet redirigir a l'infant quan va com una moto i dir-li no pots anar corrent per aquí, no pots fer això, però si necessites moure't, pots anar allà a saltar. Si necessites moure't, pots anar allà a fer tombarelles. Sí? I la segona idea que et vull plantejar per mi és la més efectiva, segons la meva experiència, i la menys intrusiva en l'entorn familiar. Es tracta de teles de circ o de trapezis, de qualsevol tipus de gronxador d'interior. Els gronxadors d'interior requereixen una instal·lació inicial, que és fer uns forats al sostre o el que sigui per poder-ho instal·lar. Aquí et recomano que t'assessoris bé, evidentment, però un cop tenim aquell clau posat al sostre, ja hi és. I és molt fàcil posar i treure o és molt fàcil recollir la tela i deixar-la penjada a dalt perquè no ens molesti en el nostre dia a dia i descaragolar-la i baixar-la en el moment en què nosaltres vulguem. A casa vam penjar aquest punt per poder penjar diferents elements i n'hem provat diversos al llarg del temps. Sens dubte, en el nostre cas, la tela és la que surt guanyadora. Permet als nens enfilar-se amunt, rodar i rodar i rodar, gronxar-se com si fos un gronxador. Els hi permet una quantitat de moviments infinita, pràcticament. I quan no la necessitem, simplement la recollim. Torno a insistir, si tenim a casa elements d'aquest estil, això ens permetrà redirigir. No podem pretendre que els infants estiguin quiets. Això va en contra de la seva essència, de la manera de ser d'un infant, de tots els infants de tot el món, i a més va en detriment del seu desenvolupament. El que hem de fer és oferir les condicions adequades perquè es pugui donar un tipus de moviment amb el que nosaltres ens sentim còmodes. Per tant, en lloc d'intentar modificar el teu fill perquè deixi de ser mogut, pensa en com pots modificar el teu entorn perquè et doni cabuda i satisfaci les seves necessitats. Espero que aquest vídeo et resulti útil. Si en vols veure més, pots seguir-nos al Facebook, a l'Instagram o al YouTube. I si en tens ganes, comparteix-ho amb qualsevol persona que pensis que li pot interessar. Fins aviat!